los Ratacorners sois mi librería favorita del mundo. Sí, yo también. Yo me sumo a la felicitación de mi hermana y dejamos aquí esta ratita. Y tenemos muchas ganas de seguir volviendo. Una y otra vez, hasta el infinito. Un aniversari especial i ple de llibres i amor. I molts d'anys més. Leica, digues molts d'anys. Molts d'anys. Has de dir molts d'anys. Ok, vale. Ya que son como nuestro flautista de Amelín. Cada vez que tocan la flauta y proponen algún evento, exposición, concierto, pues allá que vamos corriendo. Molt d'any, Rata! Quan penso en Ratacorner, m'agrada pensar en les nines que llegien en el vàter, que diu Marina Garcés, i m'agrada pensar en com el llenguatge se pot capgirar i com va fer, per exemple, la comunitat queer en els anys 90 i 2000 en la paraula queer, tot un conjunt de rosegadors de bona cultura i de cultura d'avantguarda i de cultura especial vàrem arribar a trobar fa 2 anys i fins d'aquí molts un lloc on sentir-nos segurs, un lloc on saber que sempre podríem trobar allò que estimam, allò que ens fa viure, allò que ens fa bategar. Per això, moltíssimes felicitats, família. Molt d'any, rates! I moltes gràcies per aquesta feinada que heu fet durant 2 anys. I espero que sigueu molt d'any més. Una ferrada forta i espero venir en breu. Rata, que tingueu tant d'èxit com fins ara i per molts d'anys. Fins a l'infinit i més enllà. Molt d'any, ratotes! Molts d'anys, Ratacorner, de part de Peleando la Contra. Estem molt contents de celebrar 2 anys juntament i esperem celebrar-ne 100 més. Salut i per Ratacorner. Bones, som en Juanjo Montserrat i des d'aquí vos vull donar molt d'anys Ratacorner i sobretot la meva més sincera enhorabona per la feina feta durant aquests 2 anys. Com molts i molts i molts d'artistes aquí a Mallorca, mai vos estaré lo suficientment agraït per lo que feix per la cultura, o sigui que endavant, molt d'anys. Heu demostrat que els somnis són possibles. A Palma feia falta un espai com el vostre, una casa com la vostra, allà on sempre passen coses meravelloses. Jo espero que aquest sigui un segon aniversari, que esdevengui un tercer aniversari, i un quart i un cinquè. Rata Family, continueu així de creatius i inspiradors. És un plaer estar al vostre costat. Un petó molt gran. Queridos amigos de Ratacorner, os deseo un feliz cumpleaños. Ratacorner, molt d'anys, que ja 2 anys, Esperem que siguin molts més, perquè crec que Ratacorner és un espai que Palma necessita molt. Amigos, muchas felicidades por su segundo año de vida. Les dejo un abrazo desde Chile y nos vemos pronto. Chao. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Molt d'any, Ratacorner. A seguir així, per adelante i donant llum a aquesta ciutat. Ratacorner, per molts anys. Me fa molt feliç saber que és el vostre aniversari. Feliz cumpleaños, Rata. Feliz cumpleaños, amigos. Gracias por todas las birras y gracias por ser los mejores vecinos.